Mire usted, no existía cap cláusula de confidencialidad en los contratos de Santiago Calatrava. Y Gerardo Camps, de BESA, vicepresidente del Consejo y conseller de Economía, durante años va a estar diciendo que sí. No existís cap cláusula de confidencialidad en el contrato del Open de tenis amb el Consejo Valenciano de Sport y a mí me han negado el contrato aduint la cláusula de confidencialidad. Y no es deberes, no existís. No existís cap cláusula de confidencialidad en el contrato del Umbracre, de los Oceanographic, de Toaria, de Triskel. Si después se demostra. Y usted, per això pasa, no comenta. Yo ya lo que le iba a preguntar es, ya que estén parlant de lleis y de principis jurídics y de normativa comunitaria, de normativa española, ¿hem d'anar al dret penal? ¿Hem d'anar directamente a los tribunales a presentar una querella contra las personas que aduixen de manera falsaria la existencia de cláusulas de confidencialidad que no existixen? Porque digo yo, no se les podrán inventar, ¿veritat? Habrán de figurar en el contracte. ¿Existís una vez cada mes? Es que no existixen. Es que en el caso de Eccleston, en el caso del contracte de Fórmula 1, es en el único en que podrían dubtar, nosaltres demanarem el contracte, si es diguen no, es confidencial. Digueren que se ensenyen les parts del contracte que no siguen confidencials. Com vostè diu, i com Alicia de Miguel Díaz, que era l'autora de la cita que jo li he esmentat, el preu, la forma de pagament, on es paga, tot això no pot ser confidencial. Per tant, aquestes parts del contracte no poden ser confidencials mai de la vida. Com els informes tècnics de l'administració no poden ser confidencials, perquè no els ha facilitat cap adversari. I se'ns neguen. I quan diguem, ensenyes les parts que no són confidencials, es diuen, tot el contracte és confidencial. I això no pot ser mai de la vida, no és legal que tot el contracte siga confidencial. Però és que fins i tot, a sort arriba el punt de surrealisme que li diguem, doncs ensenyens almenys la clàusula de confidencialitat. Com Santo Tomàs, volem tocar-ho, volem comprovar-ho, principi científic. I la resposta, i està per escrit, i és per emmarcar-la, sap el que diu? Que la clàusula de confidencialitat és confidencial.